Engeguem una nova edició de l'Agenda del dia 8, ja ho veieu, tinc a la meva esquena la Facultat de Ciències de la Universitat Autònoma de Barcelona i és que hem visitat el Departament de Química. Del seu funcionament i estructura ens ha parlat el seu director. En el Departament de Química el personal som al voltant de 200 persones, 75 dels quals som doctors. Estem distribuïts en quatre unitats, la unitat de química física, la unitat de química analítica, la unitat de química inorgànica i la unitat de química orgànica. A més d'això, tenim uns 200 estudiants. La preparació dels alumnes intentem que sigui el millor possible i en aquest sentit ja l'any que ve posarem en marxa el nou grau de la titulació de química dins de la normativa de l'Espai Europeu d'Ensenyament Superior. La tasca fonamental del Departament de Química, evidentment, és impartir docència relacionada amb la química, evidentment, i fer desenvolupar la recerca també en el món de la química. Amb 70 línies de recerca, esclar, tenim molts fronts oberts, no? Però fonamentalment jo us podria resumir en 3 o 4. Ciència de materials, la nanoquímica i també millorar i innovar en productes i processos industrials. La química juga un paper central en tots els fenòmens naturals i és més, jo estic convençut de que el nivell tecnològic que gaudim a la societat actual i el benestar que gaudim seria impossible sense la química. No marxem de la Facultat de Ciències sense fer una visita als companys del Centre de Recerca de Matemàtiques. Anem-hi. El Centre de Recerca de Matemàtica va ser fundat el 1984, és a dir, aquest any estem al 25è aniversari, i originalment era un institut propi de l'Institut d'Estudis Catalans. Podríem distingir dos aspectes ben clarament diferenciats. D'una banda, i això va ser la seva activitat, diguem-ne, primera, des dels orígens, és un centre de visitants. Aquí hi ha una tradició d'acollir visitants, diguem-ne, investigadors matemàtics d'arreu del món, una segona faceta d'activitat propera als altres centres de recerca, en el sentit doncs, que estem també creant el nostre propi cos d'investigadors. IMAT és unes sigles que de fet corresponen a l'Ingenio Matemàtica. Això és un projecte d'una durada determinada, de fet són 5 anys, és un projecte d'abast estatal que està inscrit en el programa estatal d'Ingenio, no? Que és el llançat pel govern central, no? Per impulsar l'INSD. No? I aquí doncs, la nostra participació principal és justament amb aquest format que us deia abans, l'organitzar programes de recerca temàtics. Doncs aquí acaba la nostra visita a la Universitat Autònoma de Barcelona, així com també el programa d'avui. Us diem adeu, fins a la propera entrega.